El ritme de partits del Rec amb les Arcaldes en les darreres setmanes entre Lliga, Copa i competició europea està passant factura a un equip que arribava a la cita de dissabte a la Torre Roja amb la gasolina justa i que va veure com un dels equips de la part baixa a la taula, el Sant Cugat, pescava un punt de la seva visita a Caldes. Un partit d'anada i tornada, on els calderins van estar sempre pressionats per un rival que va saber neutralitzar els gols calderins per mantenir el pols fins al final. Penso que ha sigut un partit que segur al públic li ha agradat molt, per les alternatives, per les ocasions i per tot. Segurament en Vadillo i jo no vam estar igual de contents perquè ha sigut una bogeria. Perquè jo penso que els equips tothom ha volgut anar a guanyar, tothom ha... I crec que, bé, doncs dintre del partit hi ha hagut de tot i te'n vas una mica... Bueno, hem de ser realistes, venim de moments complicats aquesta temporada, hi ha moments difícils on crec que l'equip ha jugat per treure punts, no els ha tret, estàvem sense puntuar i bueno, al final el punt no el dono per superbo perquè estàvem guanyant 4-3 i teníem els 3 punts, però al final no hem perdut i és així. Marc González ha avançat als de Candami tot just al minut 3 i mig de partit, un gol que només 4 minuts més tard ha neutralitzat Joan Farners. Els calderins han tornat a avançar-se pràcticament a la següent jugada amb una falta directa que transforma Marcos Blanquer. Un 2-1 que no dura massa, ja que de nou Joan Farners torna a les taules al marcador. Empesos per una graderia que no ha deixat d'apretar, el Rec amb les Arcaldes aconsegueix el 3-2 just abans del descans amb el gol de Didac Llobet. L'alternança en joc i marcador ha continuat a la segona meitat amb l'empat a 3 de Carles Domènech només començar aquest segon temps. Els calderins s'han posat per davant el marcador encara una darrera vegada amb el 4-3 d'Álvaro Jiménez. Però quan només quedaven 6 minuts i mig, Pau Gilabert ha fet pujar el definitiu 4-4 al marcador. Tot un gerro d'aigua freda per equip i afició. Era un partit molt difícil. Veníem de jugar el dimecres a Arenys, era un partit molt exigent per nosaltres, sobretot físicament. I, bueno, tot i avançar-nos en el marcador diverses vegades, doncs hem vist com el Sant Cugat no ha tirat mai la tovallola i ens ha pogut empatar. Penso que al final, tant un equip com l'altre, hem tingut oportunitats i ocasions per poder tirar endavant el partit, però penso que l'empat, doncs, és prou just. Queden per endavant encara 4 jornades amb visites a les pistes de Noia i Barça i els darrers partits de la temporada al pavelló de la Torre Roja davant de Deportivo Liceo i Pas Alcoi.